Hola nois, benvinguts al vídeo. I avui tornem a estar a Monònix, segona temporada, capítol 3. I estem, bueno, no estem preparats, però no és veritat, per fer el nostre castell, perquè he decidit fer el castell. Seria important tenir una caseta, no? Un llit, un cofre, un algo, per després construir un tros de castell imponent. Tinc fusta, tinc això i això. S'ha de posar tot això i les torxes aquí, sempre. A veure, farem aquí mateix, vull dir, no té molt de misteri el que vull fer. Toca't els peus, ja he equivocat. Bueno, ho farem així, no passa res. Mireu. Això aquí. A veure, que estic espessa. Aquest aquí, vale. No passa res. Vinga, tornem a començar. Ara. No! Estic entrant en un bucle. Mira, ho farem de dia. A veure. Ara que m'hi veig, El cofre aquí. És que hi ha molta herbeta, fem així. Bueno, jo crec que amb això en tenim prou, no? D'espai, una miqueta. Vale, crec que aniré a buscar materials, perquè no tenim res realment, vull dir... No, no m'he pensat en res. A veure, això ho deixo, això ho canvio per això, i me'n vaig a expedició? Què agafo, fusta o pedra? On era? Jo he vist abans una muntanya, aquella d'allà. Espera, mira. Començarem a cultivar blat perquè ens alimentarem de vaques, perquè aquí hi ha moltes vaques. L'aixada es feia així, oi? Sí. Farem de fusta, vull dir, no necessito gran cosa. Espera. Si anem a cultivar, poder que agafem llavors, no? Dic, una idea bàsica. Això, tenim cocos aquí, però no són cocos, és cacau, sempre em lio. Però vull dir cacau, quan digui cocos és cacau. Preparem tot això i així, rotllo, tenim... Així m'agrada. Veieu? Tenim tot això i per menjar, doncs, ja ho tindrem a mitges. Què hi ha aquí? Res! Iupi! Agafem pedra. Ai. Tenim sorra o és arenisca? Limestone. Ara ho torno a tenir en anglès. Jo no sé què faig malament. Depenent del dia ho tinc en anglès o en català. No sé què faig. Què és limestone? No ho sé. Mira, el capítol d'avui tindrem l'inventari, ho tindrem en anglès, perquè si ara ho he de canviar a català, serà 6 anys això. Bueno, tenim el joc en anglès i tenim limestone, que no tinc ni idea de què és, però no passa res. El bloc és maco. Podem fer un castell, això. No, és conya. Tinc el chisel, d'acord? Tinc el mot del chisel, llavors haurem de trobar una pedra xula per fer el castell. Una torxa seria important, però no m'hi veig massa. Així. També tenim això. Tampoc sé dir-te de quin mot és això. Rau, marbre, tenim. Bueno, aquí només hi ha limestone, això és un timo, Jo volia carbó o alguna per l'estil, saps? Perquè així puc fer unes totxes, m'hi puc veure de tant en tant. Bueno, el cas. M'endoc la torxa, que són pobres. Més endavant ja deixarem torxes per tot arreu. A veure. Per què no hi ha música? A mi m'agrada quan hi ha música. És una estafa. Potser seríem ferro, no? Ferro, anem a buscar ferro. Espérate, que ens hem d'endur sempre una mica d'això, una mica de menjar de sobres i ja està, no? Vull dir, no necessito res més. Em faré una espasa. Sí. És que si no fem una mica de peneta, saps? Tenim espasa... Ara ja està. Anem a la guerra, xiquis. On hem dit que anàvem? No me'n recordo. Sí, a buscar ferro. Hosti, m'ha fet aquí un paron mental. Direu, tindràs prou menjar? Efectivament que no. Efectivament, o sigui, és obvi, tinc... no, que porto 5 dies, és veritat. Aquests arbres ben bé, tu trenques un arbre i tens per construir-te 82 cases. Me'n donaré un d'aquests, a veure si em dona brots. Aquests arbres estan a la 1.12 o és que també és un mot? No sé res. Jo crec que és un mot. Mira, fa tant de temps que vaig posar... un ou! Els mots que ja no sé quins mots hi ha. No me'n recordo ben bé. Perdem el temps. En marxa! Gallina... Ho sento molt, però... Ai, espera, sóc inútil. Gallineta, vine aquí. No sé cap on anava. Cap aquí. Sort que en tinc del minimapa, perquè és que si no... Crec que un vaixellet... Carbó! Ave Maria! Resem. Carbó. Aquí comencen a venir els nostres nivells. Si veieu que d'un vídeo per l'altre em baixen 28 nivells,
és perquè hi ha problemes tècnics pel mig, vull dir, no us espanteu, agafeu com a cosa normal, com un fet que serà més o menys quotidià, setmanal, seria. Que un dia acabo amb 3 nivells de següent apareix un mig, no passa res, ole, aquella torxa... Sí, ja hi hem vingut aquí, si estic a la mateixa muntanya que abans, bueno, me'n vaig cap allà, doncs. Seria important començar a aconseguir ferro, ja. Que és el que hem vingut a fer, sí, però... És que una cova abans que una muntanya, no sé què faig jo en una muntanya. M'hauria de fer una cova artificial. No vull fer-me una cova artificial, em vull una natural. Estoy tresando. Molt bé. I ara estem a dalt per Andreu. Per què estem... No sé on anem. Sincerament, no tinc ni fava d'on anem. Plantetes de vainilla. Interessant, això sí que ens interessa. Em sembla que no ens interessa per res. Ferro no n'hi ha, però té pinta de que ens inflarem a carbó, que ja ens va bé també. Molt bé. Clar, com que tenim tant de menjar i tanta vida, pues em tiro de baix. Sí m'agrada. Aquí no hi ha res, tio. Mireu, també tenim herbetes. Buah, s'aprendió, nen. Tenim aquí mod de menjar, ja, aquí s'ha acabat passar gana. S'ha acabat passar gana. Comença un altre cop. Mononix, el xef. Mononix, 8 estrelles Michelin. Crec que el màxim són 3, però no passa res. Bueno, m'he cansat de picar carbó. M'he cansat molt de picar carbó. M'enduc tot això. No m'ha donat... Vamos! La primera no em dona res. És que comencem amb bon peu al mot. Toma, però la següent em dona 3. Així m'agrada, així m'agrada. Tenim blat de moro, pebrot i cogombre, és? Ah, no, tomàquet i cogombre. Plantes de vainilla, que ens serveixen per fer gelats de vainilla, ara que ve l'estiu. Estem a juny ja, estem a juny. No, sóc l'única que se li passa molt ràpid, com a 5 primers mesos de l'any. I a partir de setembre, sí que hi ha un 8 allà al mig. Ai, Ave Maria. 2, 2, 3, 3, 8. No petis, que he d'agafar aquella planta. Ah! Doncs mira, m'he quedat sense planta, no passa res. I això era una... No sé com es diu. No sé com es diu. Una ceba. Ah, però si el pic està a les últimes ja. Que bé, quina sort la nostra, Nivell 5, veieu? Ah, fins aquí el pic, campió. Ai, que bé! Jo creem aquí una taula, saps? Amb tota la calma del món. Puja ara. No pot pujar, no? Vale. Espera, que trobarà una altra manera. Ai, que se'm lia, ai, que se'm lia. Ai, que se'm lia. No, sisplau, no, sisplau. No, sisplau. No sé què estàs fent. Zombi, m'estàs posant nerviosa i no veig què estàs fent. M'estàs posant nerviosa. Uf. Hashtag drama. Aquí la dramàtica. Hunter, no havia matat cap monstre encara, la veritat. I ara us preguntareu, on estàs anant? Que no en tinc ni idea. No sé on està aquesta nostra. Anem a mirar el minimapa. Estem aquí i hem d'anar aquí. He de passar un llac amb 82 enemics. He d'anar cap al... No veig res. Vale. A veure, vaig cap a casa i ara tornem perquè això sembla ser que serà una... Ai! Els creepers, tio. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ostres! Un Enderman. Tinc molta por. Jo piro d'aquí, tio, jo piro d'aquí. Oh, 80 zombis. Tu corre, ja és igual, tu corre. Ai, per què sortim de nit? I a més per una selva. Ajuda, això no és la selva, m'és igual, m'estic posant igual de nerviosa com si fos la selva. Allà hi ha una aranya, corre. Cap on corro? No sé cap on corro! Aquí. On està el nostre llit? Necessito arribar-hi ja. Estem per aquí, no? Vivim per aquí, vivim a prop. Jo crec que vivim a prop. Calma, que m'he perdut. Ai, Verge Santa del Pil. Aquí, hem arribat a casa. Ui, dormim. Passo por. Jo passo por. Amb els monstres, passo por. Però és de dia. Ah, vine ara, zombi. Veniu ara. Dia productiu és algo relatiu. Mira, és que rima i tot. Vale, necessito ja un cofre per començar a separar coses perquè m'estic posant nerviosa. Anem a plantar, d'acord? Anem a plantar. Mireu com creixen els nostres cultius. Efectivament, no han crescut res de res. Vamos! Us imagineu jo jugant en modo hard? Seria un drama continu. Seria això, drama continu. No crec que avancés en cap moment de la meva vida. A veure, hem de ser més optimistes. Pim, pam, pim, pum, pim. Vale, jo crec que amb aquests cultius en tenim prou. A veure,
anem a acomiadar. I bueno, nois, fins aquí el dia d'avui. Potser no ha sigut el dia més productiu de tota la meva història. De Monònix 2, definitivament sí. Bueno, tenim cable per un tubo, ferro, que és el que volíem, no en tenim, però no passa res, Llavors, espero que us hagi agradat el vídeo. Ja sabeu, si us així, li doneu like, us subscriviu, activeu la campaneta per rebre les notificacions de quan pensi el pròxim vídeo. I ara sí, fins una altra.